Jo crec que en general, si no has conviscut amb una persona amb migranya o la tens, no entens el que és. O sigui, la gent, un mal de cap molt fort. Bueno, és molt més que un mal de cap molt fort, perquè realment tens la incapacitat de funcionar, de pensar, de parlar a vegades, d'entendre, et molesten les llums, els sorolls. Aleshores, jo crec que hi ha bastanta incomprensió i la gent no entén com no et pots prendre un analgèsic i seguir amb la teva vida. Això no ho entenen. La incapacitació que comporta la migranya doncs m'ha obligat a fer canvis a la vida. Jo personalment, amb l'aspecte laboral, em considero força afortunada perquè fins a un cert punt i en general em puc autogestionar la dedicació a la feina, no? Cosa que no tothom pot fer. Però amb l'aspecte familiar i social, doncs, sens dubte sí que m'ha afectat i he hagut de fer canvis. Tu no saps mai com et trobaràs un dia en concret, no ho saps. Per tant, el compromís que tu pots adquirir en totes les facetes sempre va en funció d'aquesta incògnita. No pots comprometre't més del que, almenys jo, per la meva forma de ser, no?